Hola, la meva poeta és la Joana Raspai, que va néixer l'1 de juliol a Barcelona del 1913 i va morir a Sant Feliu de Llobregat el 4 de desembre del 2013. Va ser lexicòloga, escriptora i una bibliotecària catalana i va ser coneguda perquè feia molts poemes pels infants, però també en feia per adults. I dintre les seves obres hi havia contes, novel·les o teatre. El poema que he triat es diu Parlem d'amor i la seva temàtica és amor. I ara llegeixo. Diu: oblidem la colla, les motos, la moda, la música disco i parlem d'amor. Parlem-ne només, amb les mans ben juntes, mirant-nos als ulls, sols al món tu i jo. L'amor és bon mestre. Trobarem paraules que no sospitaven que sabríem dir. Més dolces que els besos, més que l'abraçada, perquè empresonen amb lligam més fi. Parlem d'un amor alt com les estrelles i els núvols blanquíssims i el vol dels ocells. Proclamem l'amor pels jardins de somni, on els mots es tornen roses i clavells. Només amb els mots i cap altra cosa. El cor sabrà fer-se el tresor de demà. L'amor blanc d'avui no ens farà nosa, que les perles fines fan de bon guardar. Aquest poema va sobre una parella que s'estimen molt i va sobre que s'estimen molt i que volen com que el temps es pari perquè els encanta, els agrada molt dir-se que s'estimen, coses boniques perquè estan enamorats. I també parla que en un futur els agradarà tenir aquests records perquè se'n recordaran d'aquell temps de quan eren joves i es deien que s'estimaven molt i això. Bueno, i ja està. Adéu.